I quins reptes se'ns obren a partir d'aquesta feina que s'ha fet del diccionari biogràfic? És a dir, com a col·lectiu no podem parar, sempre estem imaginant nous projectes, no? Quines noves perspectives de recerca s'obren amb Jo crec aquesta... que una seria aquesta que anàvem dient ara, d'estímul, de gent que anés aprofundint en les veus i això del web que pogués anar-se actualitzant i que és una feinada de bojos, vull dir, ja ho adverteixo, perquè realment és com reescriure una altra vegada tot plegat, però també potser, i això ja ho llenço aquí així com a hipòtesi, potser valdria la pena també que aquests diputats que havien quedat exclosos per poder acotar la cosa i que no se'ns morís en els dits, aquests del principi de 1906 fins a 1914, d'intentar també compondre les biografies d'aquesta gent, d'aquests diputats, tant dels diferents de les quatre diputacions. Això podria ser una feina. També fer entrar els diputats de la dictadura, això podria ser també una feina, però és que, esclar, estem parlant que fins ara n'hem fet 233. Tot això és augmentar. Per tant, per tenir un quadre més ampli de la mancomunitat, si poguéssim avançar en aquest abans i en aquest després, realment crec que tindríem, ostres, una panoràmica del que va donar de si la institució fantàstica. Una altra cosa són altres projectes que, inspirats en aquest, podríem anar desenvolupant. No sé, i ara aquí també deixo anar una pedra d'aquestes que podria ser els diputats al Parlament de Catalunya. Penseu que un diccionari biogràfic de diputats del Parlament de Catalunya no existeix. No ets el primer que llença aquest repte, Ho imagino perquè és un repte de necessitat vital. Vull dir que, clar, encara que no arribéssim a la fase actual, només de la fase històrica, o sigui, d'abans del restabliment del postfranquista, realment hi hauria una feinada. Es fa en el que és les Corts Espanyoles i en el cas del Parlament de Catalunya això encara no ho tenim. Doncs ja tenim feina per endavant. No, penso que també seria important perquè ens hem trobat que hi ha hagut algun net, algun descendent que s'han posat en contacte amb nosaltres i alguns que, per exemple, ens han facilitat fotografies, no? Que hi ha una tasca d'arxiu, no? De veure si conserven documentació algunes famílies, perquè això és molt important. I ho dic com una experiència, perquè aquest diputat del meu poble conservàvem tot un munt de papers, de cartes que havia rebut de diputats, de la Unió de Vinyaters, del sindicat agrícola, de conflictes que havia tingut a l'Ajuntament. I esclar, això et dona, si no, et quedaries en 4 notícies de premsa o poca cosa més, no? I això et dona una dimensió molt més gran del personatge. I jo recordo una anècdota que m'havien explicat les filles, perquè aquest home mor a l'any 26, bastant jove, que ell havia dit a la seva filla que allò ho guardessin, a partir d'allí sabria, entendrien qui era el personatge, no? I això ja sé que és una feina de formigueta i de feina d'arxius, no? De poder connectar i mirar de recuperar documentació.